Benvingut i benvinguda a Turisme per a respirar, una aposta del Poble Nou de Benitatxell per fer vacances d'una altra manera, més pausada, lluny de les massificacions de la Costa Blanca, cuidant i respectant el lloc que visites i connectant amb tu mateix, amb tu mateixa. Estàs al Morro Roavit, un mirador increïble a la Mediterrània i als penya-segats que dominen este tram del litoral, amb la Granadella i l'illa del descobridor de Xàbia en l'horitzó. Històricament, ha estat un lloc estratègic de vigilància contra els atacs dels pirates corsaris, reforçant el control que s'exercia des de les torres vigia d'Ambolo, a Xàbia, i el Cap d'Or, a Moraira. També era una zona de pesqueres, punts de pesca ubicats en llocs vertiginosos i de grans perills on acudien els llauradors del Poble Nou per a guanyar algun diner extra. Des del morro podràs sentir la brisa marina, el so del vent i contemplaràs el vol de les aus marines. I sobretot, podràs estar en silenci, mirant i sentint la mar mentre colpeja els penya-segats. Però ara és moment de començar la pràctica. Troba un lloc còmode per seure. Porta primer l'atenció a la postura corporal durant els primers minuts, practicant un recorregut corporal sobre els punts importants de la postura. Esquena recta, muscles relaxats, cap equilibrat sobre els muscles, els glutis ben assentats, les plantes dels peus en contacte amb el terra si estàs sentat, braços relaxats al llarg del cos, mans sobre les cuixes, boca tancada, mandíbules en contacte, sense tensió. La llengua està tocant el naixement de la geniva superior. Relaxa totes les tensions innecessàries de la cara i de la resta del cos. Una vegada que la postura corporal està assentada, porta la teua atenció a la respiració. Quan inspires, prens consciència que estàs inspirant. Quan expires, prens consciència que estàs expirant. Enfoca la teua atenció en l'entrada de l'aire per les fosses nasals. Enfoca la teua atenció en l'eixida de l'aire per les fosses nasals. Sense forçar la respiració. La respiració es produeix naturalment, com les ones de la mar que venen i se'n van. Observa-la.
Pren consciència del moviment dels músculs pectorals, dorsals, del diafragma, dels músculs intercostals i dels abdominals, tant durant la inspiració com durant la expiració. Recorda que l'atenció és curiosa per naturalesa i és fàcil que et despistes i et desconnectes de la respiració. Si això passa, amb amabilitat i calma, torna a enfocar la teua atenció en la respiració. Concentra't com entra l'aire pel nas, el recorregut que fa i com ix naturalment. Si ho consideres necessari, per anclar l'atenció en la respiració, pots seguir el mètode de comptar respiracions. D'aquesta manera. Segueixes connectat amb la respiració i només al final de l'expiració i abans que comence la inspiració, dius mentalment 1. Inspires. Expires i al final dius mentalment 2. Després, sentint la inspiració, i sentint la expiració, i al final dius mentalment 3. I així successivament. Ara que ja has aconseguit un estat de connexió òptim, pren consciència del morro Roabit, el lloc on estàs. Escolta atentament els sons que t'envolten. El trencar de les ones contra els penya-segats, els crits de les gavines que ressonen al teu voltant, la brisa marina que acaricia la teva pell. Tal vegada pots sentir també com la brisa porta l'aroma salina de la mar, recordant-te l'amplitud de la Mediterrània. Sent la roca on estàs com una gran anciana que ens transmet la seva força i saviesa.
Sent com la història i la natura es fonen en aquest lloc. Imagina els llauradors del Poble Nou que acudien aquí per pescar en aquests llocs vertiginosos. I sent com la seva energia encara impregna l'ambient. En aquest moment, me n'adone que jo també sóc part d'aquesta naturalesa i de la història d'este lloc majestuós. Inspire profundament, acollint la sensació de connexió amb la natura. Expirant, deixe que la seva energia fluïsca per tot el meu cos. Sentim-me un amb aquest gran colós de pedra. Cada inspiració em fa sentir més arrelat, més part del morro roàbit. M'impregna un poc més de la seva saviesa ancestral. Qui podria dir que aquesta roca és morta? Jo sé que està viva, perquè en la meva pròpia vida la sent bategar. En aquest lloc sagrat, sent una connexió profunda amb la naturalesa, que em renova i em recorda la interdependència de tot el que ens envolta. El morro roàbit no és només una massa de pedra, és un ésser amb qui compartisc la meva existència, i en aquesta comunió trobe pau i serenitat. Finalment, dedica uns moments a sentir-te agraït per aquesta experiència de connexió profunda amb el morro roàbit. Sent la necessitat de conservar i respectar aquest lloc preciós, perquè en la seva preservació trobem també la nostra pròpia essència i benestar. Gràcies per meditar amb Turisme per a Respirar. Estàs contribuint a un turisme diferent, sostenible, que respecta el patrimoni natural i cultural de la població local. Esperem que el Poble Nou de Benitatxell siga, per a sempre, un lloc de connexió amb tu mateix, amb tu mateixa. Recorda que pots realitzar esta meditació tantes vegades com vulguis, així
com fer la resta de parades meditatives de turisme per a respirar. Fins la pròxima!